Som la resistència independentista catalana i estàs escoltant un nou capítol des de Radio Adrian a la Catalunya Lliure. Costa molt veure una cosa que no s'havia vist mai. Daenerys Targaryen, Joc de Trons, últim capítol. Soc en David Reventós, aquest és el capítol 96 de Radio Adrian, aquest programa que fem gràcies a la idea de la Delia Forest i la Cheryl Scott. Hem volgut començar amb aquesta frase, no només per demostrar que no som marcians, encara que jo no he vist cap capítol de Joc de Trons, però gràcies al nostre Xavi Segovia, que no està particularment content amb el final de la sèrie, em sembla que és majoria, si tinguéssim activats els fans de la sèrie que no estan d'acord amb el final per fer la independència, em sembla que estaríem més avançats. Hem volgut agafar aquesta frase per anar ampliant una mica els nostres referents, no sempre fem Plató i la cova, o no sempre farem l'elefant al fons de l'habitació, hem d'anar ampliant, però serveix per explicar per què hi ha persones que els hi costa tant activar-se per veure les coses que aquells que s'han atrevit a pensar ja tenim claríssimes. No? Estem fent una cosa que és desmuntar un pla pervers per impedir la independència de Catalunya, pla que és molt semblant al que s'ha fet servir per impedir la independència d'Escòcia, del Quebec i del País Basc i de Flandes, i no acabaríem la llista. Per tant, necessitem ser capaços de veure coses que abans no havíem vist. I per això aquesta cita. Aquest programa 96 el dediquem a un company nostre, a la resistència, que s'ha esforçat aquests dies, que ens taladren amb tantíssima publicitat electoral als mitjans de comunicació i a les xarxes socials. Ell ha fet un esforç en el qual l'han acompanyat molts altres companys, però ell ha estat el motor en aquest camp per poder posar missatges de Directe 68 i de la resistència a totes les xarxes. Per tant, ell sap qui és, dedicat amb molt respecte i agraïment a aquest programa. Aviat tornen les conferències ja a Directe 68, el dia 6 estarem a Rubí i crec que el dia 20, encara que no està confirmat, segurament a Cervelló. I per tant, animar-vos sempre a la crida que fem sempre. Passa que és com tot, com que vivim aquest món al revés, tenim gent que cobra molts diners oficials i altres no oficials, que viuen a grans cases a Waterloo, que són presidents de la Generalitat, que no els hi fa vergonya demanar diners quan ells ja tenen tots els diners d'Espanya per impedir la independència. No? I en canvi nosaltres, que ho hem posat tot, a vegades sembla que ens costi, però bé, hem de vèncer moltes coses per fer la independència. Una cosa que hem de vèncer és vèncer la vergonya de demanar ajuda. És digne el que estem fent, és l'únic camí a la independència, el que fem nosaltres. Per tant, demanar-vos que us apunteu a Directe 68, com a militants o com a simpatitzants, que pugueu fer una aportació a la Caixa de Solidaritat per poder arribar a més gent i que escampeu, sisplau, aquests programes a tot arreu. Fa molta il·lusió quan estàs en una festa o vas a una conferència i et ve algú a dir que si tu ets el David i que et segueixen a la ràdio. No? Aquest programa tindrà una peça, una part, quan haurem guanyat, molta gent haurà obert els ulls a partir d'aquest programa o són persones que han vingut per persones que van venir pel programa. Per tant, us demanem això, que el feu arribar arreu de Catalunya. Aquesta setmana parlarem del jurament al Congreso Espanyol dels processats o els presos polítics. És complicat això, eh? És igual, ja sabeu de qui parlem. Dels petons arrimades, de la suspensió dels quatre diputados, de com el periòdico ajuda a Graupera, de la farsa, tornem a parlar un enfocament diferent de la farsa de Guiceta com a possible president del Senat. Parlarem del Brexit, de com ell ha dimitit i enfocarem què passa amb això dels referèndums. Vull parlar de Joan Lluís Lluís, l'escriptor nord-català que de manera barroera demana que la gent voti ja que ell no pot votar. I em sembla escandalós, com li ha dit el seu mur a Facebook. Alguns fem així les coses. Hi ha persones molt notòries a Catalunya que llegien el meu mur i després feien escrits atacant-me però sense dir el nom, però sense atrevir-se mai a dir-me res al meu mur. Bueno, jo li he dit a ell que em sembla fastigós el que està fent, avui li direm per ràdio. Parlar també de Joan Canadell una mica com a president de la Cambra de Comerç i
de Roger Espanyol, que està fins a la sopa, fent doblet, gigantesc, obrint l'acte de primàries a Lleida i també amb l'ESCUP a l'Institut Llull. I alguna cosa més que se'ns pugui acudir. Ens hi posem. Primer, sempre des de la responsabilitat màxima que suposa que som l'únic programa que diu la veritat sobre el procés a Catalunya i que som l'únic projecte independentista que hi ha a Catalunya. Per tant, sempre mirant de no caure en cap dels paranys que ens posa. I hem de mirar de parlar de les coses que passen a Catalunya, encara que totes siguin de ficció. Em centro en el de Romeva, que és el que he vist. És lamentable. Romeva és culpable de que no siguem independents i un dels més culpables perquè, com a conseller d'Exteriors, no va fer cap passa per obtenir el reconeixement de cap estat perquè, en realitat, tot era mentida. I ja ens ho han dit. I fa una promesa en català que és comèdia en la que participen tots. No heu vist les vegades que Tardà ha intentat parlar en català i no l'han deixat? En canvi, avui, com es tracta de fer teatre, com es tracta de convertir Romeva en heroi, li deixen que aquella parrafada tan llarga fa l'acabi. És que és escandalós. I diu que acata la Constitució espanyola. M'és igual si promet lo de l'imperatiu legal. Mira, això de l'imperatiu legal és que, clar, després de 300 anys matxacats ja acceptem qualsevol cosa. Quan un paga una multa, quan es renova el DNI, quan va a Hisenda, quan fa un munt de coses, les fa per imperatiu legal. Les fa per imperatiu legal o no les fa? Però no ens ratllis. És que aquí, en aquest país on tot és ficció, com que tot és comèdia i tot és aparença, és que anem d'aquesta manera. O acates o no acates, Romeva. Però històries a la vora del foc, no. Perquè ja dic, totes les coses que imposa una llei ho fas per imperatiu legal. Clar, és com si digués, no, jo vaig per la dreta per imperatiu legal, perquè m'agradaria dir, escolti, no m'expliquis pel·lícules. Com a pres polític per fer-se propaganda, però acatant la Constitució i diu fins a la proclamació de la República Catalana. Ni dissimulen. Perquè fins ara, bueno, fins al judici, havien dit que l'havien declarat però posat en suspens. Però clar, ara si estàs dient fins a la proclamació és que no l'han proclamat. És a dir, no hi ha per on agafar-ho. No hi ha per on agafar-ho. Però és que a part la contradicció és màxima. O la burla és màxima. Perquè que tu diguis que acates la Constitució fins que vingui la independència. Independència que no es pot fer sense deixar d'acatar la Constitució i resulta que tu ets un dels líders que ha de suposar aquest trencament amb la Constitució. Recorda allò dels suposats líders independentistes escocesos que són al mateix temps membre del Consell de la Reina d'Anglaterra. O sigui, no es pot repicar i n'enterro. No es pot acatar la Constitució ni com a pres polític ni fins que no sé què, ni per imperatiu legal. O sigui, podeu posar totes les afegitons que vulgueu, però el fet, mireu com ho adornen, El fet nu és que acaten la legislació espanyola, punt. El fan parlar en català, diu que és com a pres polític, diu que ho fa per imperatiu legal i fins que arribi la independència. Ostres, a una cosa que és una traïció clara i evident, ens distraiem amb que ha parlat en català, ens distraiem en què és per imperatiu legal, fem pena perquè és pres polític i com ens ha dit que és fins que arriba la independència, doncs no passa res. Doncs no, senyors. Que ells es creguin que tots som hàmsters, que després de 300 anys tenim el cervell fet pasta i que ens poden fer passar bou per bèstia grossa, no vol dir que tinguin raó. Aquí hi ha milers de catalans i aviat serem milions organitzats al voltant d'aquest programa de Ràdio Catalunya Universal i Directe 68, que ja no combreguem amb rodes de molí. Jo feia un post que, per mi, ho aclareix. Diu, papa, qui és aquest senyor que surt a la tele? I el pare li diu, és un pres polític espanyol per haver declarat la independència de Catalunya. Diu, ah, i què està fent? Diu el fill. Diu,
està acatant la Constitució espanyola. Diu, ah, i per què ho fa? Per poder ser diputat espanyol. I el fill se'l mira i li pregunta, diu, pare, m'estàs prenent el pèl? I el pare li diu, no, no, fill, no sóc jo que t'estic prenent el pèl a tu. Són tots els polítics i mitjans de Catalunya que ens estan prenent el pèl a tot el poble. D'això es tracta. Els petons arrimades d'aquests ja venen a demostrar que això és una obra de teatre i mal feta. Si de debò fossin independentistes i de debò fossin presos, no s'acostarien arrimades per por a no controlar-se. Si fossin això, no ho farien. Si fossin traïdors, perdó si fossin traïdors, és a dir, aquí ja desdoblem. Òbviament són traïdors. Els que havent de fer la independència no la fan, són traïdors. Els que fan patir tot el seu poble, patint per ells, quan en realitat estan protegits de la presó, són traïdors, no farem la llista. Però si fossin traïdors, però tinguéssim un mínim respecte pel poble de Catalunya, ho farien veure millor, és a dir, actuarien millor. Actuarien millor. Encara que fossin traïdors, no es farien petons amb l'enemic arrimades davant de les càmeres. I queda la tercera només, que és, a part de que són traïdors, com que se'ls pixen a la boca i la gent diu que plou, s'atreveixen amb tot, s'atreveixen a fer-nos-ho tot. I com que no hi ha cap periodista digne a sou als mitjans de comunicació en l'àrea de política que digui això demostra que tot el procés és mentida perquè suposats enemics aferrissats es fan petons davant de les càmeres, com que no en tenim ni un, com que només tenim mamporreros i palanganeros, i no faré la llista de nom perquè estem al minut 12 i se'ns acabaria el programa, s'atreveixen a fer-nos-ho tot. En la mateixa línia, el tema de la suspensió dels quatre magnífics. Sempre és que és casual, eh? I ho fan ara el Suprem, ara el no Suprem, ara va i ara torna, i els acaba suspenent quin dia? L'últim dia de campanya electoral. Ostres, no em digueu que no és casualitat, eh? Hem parlat ja altres vegades en aquest programa de que passen un volum de coses per sobre de la proporció que tocaria els divendres, perquè així tothom pugui veure els telenotícies del cap de setmana i fer safreig. Doncs ara finalment va al Suprem, va, torna, i al final ara el suspenen. I com sempre, com diu el bon amic Lluís Botina, es diu, si t'enganyen una vegada és culpa teva, si és del qui t'enganya, si t'enganyen dues vegades és culpa teva, si t'enganyen a cada moment la culpa és de Madrid. De qui és culpa? Aquests ja sabien absolutament que serien suspesos. Han arrossegat centenars de milers de persones a votar per una gent que ells sabien perfectament que serien suspesos. De la mateixa manera que Puigdemont va ser votat sota l'engany de que tornaria. De la mateixa manera que ens van enganyar dient que si votàvem el referèndum declararia la independència en 48 hores. O igual que ens van enganyar quan ens van dir que en 18 mesos la farien després del 27 de setembre. No paren de prendre'ns el pèl. O sigui, independentment que la suspensió vingui de Madrid, però ells ho sabien perfectament. Per tant, qui ens ha enganyat, bueno, ens fa servir el plural majestàtic, eh? Nosaltres votarem per tombar això, però no votarem a cap d'aquests. És comèdia. Res d'això entrarà als llibres d'història. És una cosa que fer el documental t'aclareix, és a dir, nosaltres estem esporgant moltes coses que et poden semblar importants avui i d'aquí un mes ja no en són. De fet, algunes l'endemà ja no en són. Però té alguna importància. Avui encara veia Jan Castel, que està informat per mi en persona, diputat de Ciudadanos de la tortura i segrest que vaig patir, traient llaços grocs. I l'Albert, que bon tio, l'Albert dona aire mala gelada, el mosso aquest per la independència, posant un vídeo de treuen i posen i filmant. Ostres, encara estem així, tu. No té cap importància històrica el dels llaços grocs, ni si aquests estan suspesos o no. El que té importància històrica, i no se'n parla, és que 72 traïdors, amb la complicitat de 63 amiguets i amiguetes seves, ens van enganyar tots el 27 d'octubre del 2017 fent una falsa declaració d'independència. Això és important.
Lo important de la suspensió dels quatre magnífics és que a part diuen que no renunciaran a l'escó, bé, Junqueras, que traurà el seu per la Unió Europea, aleshores canviarà aquest cromo per l'altre, eh? I el més fort és que diuen que no renunciaran a l'escó, amb la qual cosa faciliten, segons, no he entrat en la numèrica, perquè em fa mandra, però segons he llegit alguna portada, això facilita l'elecció de Sánchez. Mireu la perversió i com se n'en foten de nosaltres. Ens van dir que se'ls havia de votar per fer una minoria, que ja és lleig, el que havia de ser una nació independent, ara l'objectiu vital dels independentistes era ser una minoria de bloqueig. Ole tu. I resulta que ara, perdó, a veure si se m'entén, no estan bloquejant que hi hagi govern, estan bloquejant el bloqueig, perquè mantenint això és altament probable que baixa la majoria necessària per ser escollit, per tant, li estan regalant la investidura a Sánchez. Bloquejar el bloqueig, per doble negació, és afavorir el govern. És que és molt fort i, per tant, també heu d'entendre que la paciència amb els que persistiu en negar-vos a veure la veritat, condemnant-nos a no ser independents, amb els vostres homenatges a les xarxes i pel carrer d'aquesta colla de deixem-ho aquí, home, és que ens esteu prenent la independència. Ja no vull parlar de coses personals, però ens esteu prenent la independència. Ens esteu prenent la independència recolzant Puigdemont, CUP, Grauperes i tota aquesta gent. Per acabar amb aquesta cosa de les institucions espanyoles que em fa tanta mandra. Fa mandra. Fa molta mandra. Jo he desconnectat d'Espanya fa molt de temps. I em sap greu veure tots aquests que dieu ser independentistes, que si qui, que si Vox, que si Sánchez, que si Cep, per favor. Desconnecteu ja mentalment d'Espanya i no ens tortureu els que ja ho hem fet. La farsa d'Iceta, mira, contrari al que hi ha algú que es pensa que sempre hem desconfiant de tot, i, doncs lamento dir que no. Les coses són pitjor encara del que diem els de Directe 68. Per tant, ens passen coses per alt, perquè no estem, nosaltres no estem a dintre, no tenim un munt de gent com té Espanya a sou tot el dia. Per això us estem a tots. Si podeu posar mitja hora a la setmana, és mitja hora més que tenim per la independència. Pel que deia, per tant, se'ns passen coses. Jo no tinc temps de llegir tot el que passa, per tant, entro en temes que m'arriben, però altres em passen. La farsa aquella d'Iceta, no poder ser senador per no poder ser president del Senado, avui, quan hi havia això de la Meritxell Batet, sembla que es diu Meritxell, que és, l'han posat presidenta del Congreso, m'ha vingut com una, m'ha vingut com un moment eureka, no? O sigui, han posat Meritxell Batet, anava a dir catalana, és igual, que viu a Catalunya del PSC, de presidenta del Congreso. Per tant, era impossible, repeteixo, impossible pel PSOE posar Iceta, també del PSC, que també viu a Catalunya, com a presidente del Senado. No només perquè Vox, PP, Ciudadanos i la caverna habitual li haguessin dit que pacta todo para los catalanes tal i qual, impossible, impossible motiu número 1, però impossible amb motiu número 2 per un tema ja molt més trist, pragmàtic i humà en el pitjor dels sentits que el terme humà pugui tenir. El PSC pel PSOE és una territorial del PSOE més. I és impossible que dos dels càrrecs de designació de més rellevància, per no dir els dos que més, que és la presidència del Congrés i del Congreso i del Senado, que recaiguin els dos en el PSC. Això és impossible. Per equilibri territorials, perquè si no es queixen els de Galícia, els d'Andalusia. Per tant,
era impossible. Per tant, el PSOE mai va tenir la intenció, mai va tenir la intenció de fer Iceta president del Senat. Ens han tornat a enredar, però ens han tornat a enredar tots junts. Algú, els guionistes d'aquesta farsa anomenada procés, li va dir al PSOE que havia de plantejar Iceta. I quan algú del PSOE devia dir «estamos locos o què?», li devien dir «no, no, tranquil, que igual que tu t'hem manat que presentis Iceta per senador, per donar vidilla al col·laborat del procés, hem ordenat a Esquerra que el veti». I així tenim dos o tres dies amb la cunyeta de l'Iceta fins que ens inventem la propera collonada per tenir la gent entretinguda. Era mentida, lo d'Iceta. Només era per escenificar mal rotllo i per tenir enredats els catalans tres dies més. Era mentida. Mai va ser una possibilitat. Mira, ara que he dit mai, parlarem de May, de Teresa May, marxarem un moment de Catalunya, però tornem. No trigarem gaire a tornar. Avui és dissabte, quan gravem això, quan s'arriba a vosaltres, és diumenge 26 de maig del 2019. Ahir divendres ha dimitit, com ja es rumorejava, Theresa May, incapaç de portar a bon port el tema del Brexit, cosa que ja vam dir, deu ser bastant impossible, perquè quan tu no vols ser el Brexit i t'encarreguen portar el Brexit, les possibilitats que surti bé són més aviat minces, oi? Aquest Brexit s'ha endut per davant ja dos primers ministres britànics, Cameron i Theresa May, sense, a dia d'avui, haver perdut les eleccions. Que no deixa de ser curiós, també. O sigui, no és que se'ls han dut per davant perquè la gent ha votat una altra cosa, sinó que, tot i això, continuen, a dia d'avui, manant els Tories. Llavors, és una cosa... Tornem a lo mateix, Clar, agafes, de tant en tant vas a prendre un cafè i agafes el diari i te n'adones que no hi ha ni cap veritat rellevant de res de política. Per tant, com... Si sobre el que coneixem, que és Catalunya, sabem que és tot mentida, i sobre on tenim una mica d'informació pels vincles amb Escòcia veiem que tot és mentida, com pugui ser el Regne Unit, com ens hem de creure res del que ens explica un diari sobre què passa a Venezuela, a Síria o als escenaris del món si ens enganyen amb el que vivim? Si ens enganyen amb tios i ties que diuen ser independentistes i no en són? Com ens podem fer la idea del que passa en un continent on hi ha un país on no hi hem sigut mai i no tenim accés a cap font directa d'informació? Jo m'informo de Venezuela per persones que són de la meva confiança i que són d'allà. Però si ho hagués de fer pels mitjans de comunicació, estaria venut. I clar, agafes aquests articles... I clar, com estan basats en una mentida, esclar, són gent, un periodista a Catalunya i al món en general de política, és una persona que cobra per enganyar a la gent que li paga el sou indirectament. Per tant, estem parlant d'aquest tipus de prostitució. Estem parlant d'això. Per tant, diuen, el error de May ha sido el error de May y una gaita. May ha plegat, quan ha rebut ordres de plegar, perquè ja ha fet la seva feina d'embarrancar el Brexit. No, clar, t'expliquen el seu error perquè tot es tracta de tapar la gran mentida i et diuen que l'error d'Espanya és atacar Puigdemont perquè suposadament Espanya vol perjudicar Puigdemont. Quan has entès que Puigdemont treballa pels espanyols, com entra el capítol 3 i, o Junqueras al capítol 4 o al capítol 70 on desmuntem el llibre La crisi catalana de Puigdemont, quan saps que Puigdemont treballa per impedir la independència, Espanya no s'equivoca promocionant-lo. Espanya el promociona per psicologia inversa. Quan has aclarit que TV3 treballa per Espanya, ja s'entén que el PP i Ciudadanos no pari d'atacar-la. Quin resultat tenen els atacs? TV3 líder d'audiència. Que és el que busquen el PP. No, mira que borrets són els del PP i els de Ciudadanos que ataquen TV3 i la fan líder d'audiència. Però si és el que volen.
perquè així estigui tothom amb síndrome d'Estocolm veient el relat del judici, que és un colabrot dintre del colabrot. Per tant, Teresa May errada, re de re. I PP errada posar Álvarez de Toledo a Catalunya, Cayetana, re de re, està fet expressament. Per tant, ara la cosa, segurament hem de tenir en compte i ens hauríem d'acostumar a això, eh? Les coses, quan acaben passant, encara que sigui un procés que hagi durat 10 anys, acaben com els que manen el món volen que acabin. Fins en alguns casos que el poble organitzat ho podem tombar, però és a l'1 per 1000 de vegades, res del que ens passen a la tele. I llavors, no pensem que han comès un error, no cometen error, són titelles que fan el paper que el guionista els hi diu. Per tant, no és error de May, ni error de l'altre, ni error de res. El que és un error és pensar que ells cometen tant errors. En comencen alguns. Si no, no valdria la pena arriscar-ho tot per tombar-los. Però no cometen pràcticament de cap dels que ens diuen. Per tant, ara, això fins que acabi no ho sabrem. Però ara, el que sembla possible i probable, i més si fos Boris Johnson el que acabés sent escollit per substituir May, és un que prefereix que no hi hagi acord i que la sortida sigui més a lo bèstia. Això, si tenim clar que el que vivim al món és una pel·lícula, això és la tensió dramàtica que hi ha per acabar amb el final feliç. El final feliç pels amos del món és que no hi hagi Brexit. Eh? Però perquè aquest final feliç sigui més feliç, primer s'han de tensionar les coses. Quina manera de tensionar-ho? Pues que pugui haver-hi ara un que posi la por a la gent de que això encara serà més catastròfic del que semblava. Recordeu, jo vaig dir un cop que va ser al·lucinant. Un dels cops que han tombat això del Brexit, surt un ministre a parlar amb la televisió i surt un paper allà ensenyant-ho, parlant de desabastiment als supermercats i de tancament del túnel del Canal de la Mànega si hi havia Brexit. I surt amb allò i casualment hi ha una càmera de televisió fora que casualment ho enfoca. Igual de casualment que els missatges entre Comín i Puigdemont, que semblava que s'havien d'anar bufetades i ara tots juntets a les llistes europees. És que, sisplau. Total, que és una setmana on tant els laboristes com els Tories han posat sobre la taula la possibilitat, encara que fan veure que no ho volen, d'un segon referèndum. Segon referèndum que, cas de fer-se, matarà el Brexit i, com hem dit altres vegades, no es tracta de si a un li agrada la Unió Europea, si li agraden els britànics, si vol que hi hagi Brexit o vol que no n'hi hagi. Es tracta del respecte a les decisions que els pobles prenen. I ens hauríem d'acostumar a no només respectar-les, sinó a ajudar a que es respectin. Perquè aquesta setmana és tan fort com això. El Regne Unit fa pràcticament 3 anys que va votar el Brexit. I 3 anys després, aquesta setmana, fan eleccions de representants del Regne Unit a la Unió Europea com si no hagués passat res. Però és que no s'acaba aquí, perquè Catalunya va votar la seva independència l'1 d'octubre del 2017 i un any i mig després, el 28 d'abril del 2019, tots els partits van suplicar-nos, exigir-nos i coaccionar-nos a que anéssim a votar unes eleccions espanyoles com si aquell referèndum, tant el de la independència de Catalunya com el del Brexit, mai haguessin existit. Quan us arribi aquest programa estarà votant molts catalans per als ajuntaments, per a la Unió Europea, bueno, i a la nit ens anunciaran qui ha decidit Espanya que ha de guanyar i molta gent pensarà que ho han triat ells amb el seu vot, què hi farem? Però centrarem en un tema puntual. El periòdico ajuda a Graupera i Barcelona és capital o primàries. Ja ho he dit en un post aquesta setmana, ja ho hem dit sovint. Primàries és, igual que Solidaritat Catalana per la Independència, va ser un projecte espanyol. Aquell va servir per rebentar reagrupament. Primàries és per rebentar directe 68. Aquell va ser recolzat per anarquer Joan Vives Soler Vicens i Elisenda Pelosier, tres que treballen per Espanya, els dos d'ells des de 1989 mínim i l'altre diria des del 2007-2008 quan Vives la va infiltrar. I aquí també, i són tots tres.
Solidaritat tenia diners i presència mediàtica que no en teníem. Aquests, tot i plorar, dient que estan censurats, però no paren de sortir a tot arreu. M'han dit que la Diagonal està plena de cartell d'ells, n'hem vist a molts llocs, i a la xarxa estan podrides de publicitat d'ells. Ells diuen que han sigut petits inversors, nosaltres tenim altres informacions que de moment no estan prou fonamentades i no considerem que sigui el moment de dir, però no ens quadra això que diuen amb les fonts que tenim nosaltres. El periòdico els ajuda fent una enquesta, aquesta, la famosa enquesta andorrana, que per llei és, tot és una conya. Tenim lleis que realment són d'abans de les noves tecnologies. Sí, reflexió. Si a les xarxes tothom diu el que vol, quin sentit té això de la jornada de reflexió? No es poden fer enquestes aquí durant els últims dies abans d'anar a votar, l'última setmana, quan sigui. Sí, però és igual, però des d'Andorra, com que no és jurisdicció de l'estat espanyol, sí que es pot fer. Amb la qual cosa ja es veu que tot és una comèdia bufa total. No? Doncs el periòdico hi dona dos a Barcelona Capital, de Graupera, però és que avui, jornada de reflexió, parla dels partits que estan representats a l'Ajuntament de Barcelona i també parla de Graupera. Però si sempre fan servir l'excusa de que ells només parlen dels que estan presents a les institucions i Graupera no hi és. Bueno, periòdico és Espanya, no crec que ho dubti ningú que senti aquest programa, i Graupera, primàries, etc., són Solidaritat 2, un projecte espanyol per impedir la independència. I la prova és que el periòdico en parla. Alegreu-vos el dia que el periòdico parlarà de nosaltres, perquè és que els hi ha entrat la por a la victòria immediata directa 68 i algú mirarà de fer mèrits a última hora i a corre cuita. Per tant, això de la censura i tot això, bueno, ja sabíem que no, però que el periòdico els hi dediqui, diria, un quart de plana és menys espai que els altres, però bueno, és que clar, ja només faltaria això, no? Altres temes menors o potser no tant. També aquí és programa d'autor, jo donant la cara al Xavi editant-ho i fent-ho i als nostres companys escampant-ho. És a dir, que és una feina d'aquí, però bueno, el que dona més la cara i el que tria els temes fins a dia d'avui. Sou benvinguts a poder parlar amb nosaltres per si solen incorporar a l'equip editorial. Val? Per tant, ara van una mica de temes d'experiència personal, però és igual, perquè no passa res que sigui veritat el procés, qualsevol cosa que diguem serà més interessant que el refregit de les informacions que ens donen. Tinc al meu Facebook l'escriptor Joan Lluís Lluís, escriptor nord-català, autor de, bueno, d'altres, El dia de l'os, que vaig, crec recordar que vaig gaudir llegint. Recordo un cop que el vaig trobar a ell i a Joan Daniel, em sembla que és el nom, Joan Daniel Bessonov, que són els dos que coneixo de Catalunya del Nord, i vam coincidir als Ferrocarrils Catalans i vam parlar una estona, etc. Una de les coses dures que haurem de passar per ser independents és assumir que tot l'star system cultural, televisiu, tothom que coneixem és perquè treballa contra la nostra independència, perquè si no, no hi serien. O sigui, perdeu tota esperança que Espanya hauria permès Polònia, TV3, Esquerra Republicana, CUP, si no treballessin per ells. Parlem sempre de la cúpula, Pot haver algun becari a TV3 de bona fe i els militants de base de les CUP o d'Esquerra o de Convergència que també. Ho repetim sempre, però clar, no podem estar repetint-ho a cada programa, val? Per tant, els que reben subvencions, els que reben premis literaris, tots aquests formen part dels guardians del gueto. Per tant, us haureu de despullar de tot i haurem de recomençar i fem dels millors països del món, com sens dubte farem, i cada dia hi som més a prop. Doncs resulta que aquest Joan Lluís Lluís ha tingut la barra de dir, com que som molts que ens agradaria votar a Catalunya, a les europees, i no podem, si algú no vol anar-hi, o té mandra, o té dubtes, o està desencisat, que es posi en contacte en privat amb mi per cedir-me el vot. Això és escandalós, és un abús de la manca d'intel·ligència de determinades persones que puguin caure en aquesta estafa. Això és il·legal, per començar. És a dir, si això no fos en favor d'Espanya, ja estaria detingut Joan Lluís Lluís. Perquè el vot és individual, secret, directe, tota una sèrie de coses que es contravenen
per aquesta acció de Joan Lluís Lluç. A part, si tantes ganes tens de votar al Principat o a la part, diguem, en conflicte amb l'estat espanyol, en comptes de la part en conflicte amb l'estat francès, doncs ho tenies molt fàcil venint fa uns anys a viure a Barcelona o Girona o on tu vulguis i ja podries votar. Això, el primer. Segon, no es presenta cap independentista a aquestes eleccions. Tercer, els resultats que trauran en un Parlament que tampoc pren les decisions importants i que per tenir-ne dos o tres és igual que no tenir-ne cap, ja t'ho passo. Però és que és escandalós. És a dir, i a part diu posar-vos en contacte amb mi en secret. És a dir, aquest vot el pot vendre, diguem, 12 vegades 15, si hi ha 15 inadaptats que piquen, 15 o 20 o 25, perquè això ho pots fer moltes vegades, no? Com que no dius el nom en públic de qui ho ha fet, és un truc, com dic, adreçat a persones, diguem, amb algunes mancances. Perquè, a més, si un ha decidit no votar perquè creu que no s'ha de votar en eleccions espanyoles com són aquestes, és a dir, són eleccions espanyoles encara que recaiguin sobre Europa, a diferència del que passa a Escòcia, sempre que diuen que Espanya, l'estat espanyol és el més descentralitzat. A Escòcia trien 6 eurodiputats escocesos, no dintre del còmput dels espanyols com és aquí, encara que sigui rellevant, és cosmètic, però com a mínim simbòlicament són els seus. Aquí no, aquí són 59, crec que és el número, per tant, canviat, representants de l'estat espanyol. És d'això del que parlem. I molt fort, perquè com dic, si això no fos en favor d'Espanya, algú ja l'hagués vingut a preguntar alguna cosa, que per això és contrari a la legislació electoral de totes totes. I a sobre, com que ja hi ha hagut algú, un o dos o 26 que han picat, ahir me'n llegeixo, no hi entro mai, però ho deu haver dit moltes vegades, perquè jo m'ho pegui en la pantalla d'inici dues vegades, dient, no, jo el meu tema ja el tinc resolt, però tinc molts amics que tenen el mateix problema. O sigui, un que tenia mandra, un que no vol votar, ara resultarà que votem el que vulgui Joan Lluís Lluís. És que, com diuen aquells, em fa molta gràcia, per favor, en té final, no s'hauria de dir, perquè, sisplau, però com a expressió de cansament i d'enuig, el per favor aquest, aquí s'escau, Joan Lluís Lluís. Algun dia haureu de rendir comptes de la humiliació que els catalans dignes pateixen dia sí dia també de mans dels apoltronats del règim espanyol processista. Parlant d'apoltronats del règim espanyol processista, ve a tom ara a parlar de Joan Canadell. Joan Canadell, cofundador, això de cofundador, clar, és molt... N'he parlat amb el Ramon, i home, si diu, ja estava amb mi al principi, i clar, ha estat amb mi. Però tothom té per fundador del Cercle Català de Negoci Ramon Carné. Ramon Carné, que és el que va denunciar en primera persona els abusos a la Cambra de Comerç de Barcelona, la persona de Miquel Valls, que va intentar presentar-se i no es va poder, i resulta que gràcies a l'esforç encapçalat per ell, que també el Canadell hi devia ser, però no com a cap del projecte, resulta que d'aquell esforç del Ramon Carné, una salutació Ramon ara i sempre, ara resulta que el Canadell serà president de la Cambra de Comerç de Barcelona. Com ja hem dit aquí, són processistes, no són independentistes. És a dir, cosmèticament ara fa més gràcia. Però bueno, també ser independentista en un país que suposadament ha declarat la independència, que m'ho expliquin, que deia aquell. Però no deixa de ser una traïció al Ramon Carné, com ho veig jo. És de collita pròpia. Resulta que l'any 2010 s'intenta un cop d'estat al Cercle Català de Negocis via Fabià Rubio, que ve des de Solidaritat, aquest cop d'estat. Solidaritat, en el qual estaven al darrere Elisenda Pelosier, Joan Vives i al davant Anarqué. Fins al punt que Ramon Carné diu que Alfons López Tena i Oriol Bertran són mercenaris del poder anticatalà, que li han fet un cop d'estat. Al final allò es reverteix, però uns anys després és substituït per Albert Pont, que tampoc treballa per nosaltres. I després Canadell es dedica a ajudar a Elisenda Pelosier, o sigui, aquella Elisenda Pelosier que com a instigadora, entre altres, o com altres instigadors de Solidaritat Catalana, li havia fet la punyalada per l'esquena a Ramon Carné, doncs Canadell torna al favor ajudant que Elisenda Pelosier sigui presidenta de l'ANC. I la mateixa
Elisenda Paluzie des de l'ANC amb la campanya aquesta Eines de País, i Joel Joan, també l'amiguet de l'Elisenda Paluzie, que van muntar allò de Sobirania i Progrés per promocionar Junqueras, que sempre són els mateixos, sempre són els mateixos, doncs li ha tornat el favor a Joan Canadell. O sigui, tots amiguets, o sigui, ja no tenim el Ramon Carné, que va ser l'ànima del Cercle Català de Negocis, reagrupament, on no m'equivoco, també hi havia Joan Canadell, ja ho vam rebentar des de Solidaritat, i ara els processistes, que no independentistes, ja tenen la Cambra de Comerç de Barcelona i tots contents, i tenen l'ANC. I s'ho van quedant tot. S'ho van quedant tot els independentistes, però no som independents. Hosti, què deu passar, oi? Perquè, clar, quan no manen els que porten l'etiqueta independentista, sempre queda l'esperança de que el dia que guanyen els independentistes seràs independent. Però si resulta que guanyen els que diuen que són independentistes i no som independents, quina esperança quedaria? Us ho contesto. L'única esperança és que Directe 68, que no estem tacats de processisme, ho fem nosaltres. Tinc notícies per tu, Vives. Això que dius que quan en tinguem 68 no la farem, read my lips or mark my words. Quan tinguem 68 escons, la declararem, i si no, és que m'haurà aturat una bicicleta o un tret al cap. Com a coses petites però curioses ja per anar acabant. Jo mantinc que espero que algun dia puguem parlar amb el Roger Espanyol i estigui al bàndol que ha d'estar. A dia d'avui no hi està. I ho lamento, perquè és que torna a sortir aquesta setmana. El Roger Espanyol, segons m'informen, va estar obrint l'acte com a músic, crec, a Primàries Catalunya, a Lleida. Ho vam dir en aquest programa, fa un o dos programes. El Roger Espanyol hauria d'estar carallant-se contra el cap de Primàries Catalunya, que és Jordi Graupera, perquè Jordi Graupera sap que el de l'1 d'octubre era broma. Ho ha confessat ell dient que li van oferir fer una suspensió de declaració d'independència. I vam dir aquí, literalment, que Roger Espanyol té una oportunitat de demostrar que va de debò, perquè el que li ha passat amb ell, Graupera, Artadi i la resta del govern en són còmplices. I resulta que en comptes d'això, en Roger es dedica a anar a actes de precisament els que haurien de ser el seu adversari. O sigui, una persona independentista que perd un ull per culpa de persones que han muntat una escenificació l'1 d'octubre, en comptes de carallar-se als tribunals o de fer una declaració allunyant-se d'ells, col·labora en actes fets per aquestes persones. Jo no acabaré la frase, però cadascú que tregui les conclusions que hagi de treure, que faci un esforç de pensar què seria si li hagués passat ell això i si aniria col·laborant amb els corresponsables de que això t'hagi passat. Em sembla que ja es veu que no. I per rematar el doblet, també amb la cosa aquesta boja de que tots van amb tothom i van... O sigui, a l'Amer Anwar, que és l'advocat de la Ponsatí, resulta que està a l'acte de cloenda del Graupera, mentre la Ponsatí és d'una altra força política a les europees, i bueno, això és insuportable. El canvi de cromos és bestial. Doncs Roger Espanyol, en un acte fet a la Ramon Llull, que és on ell va rebre l'agressió criminal espanyola al seu ull, amb l'acte de Ana Saliente, em sembla que es diu. Els guionistes també són molt bons, perquè Saliente, o sortint, és l'alcaldessa Colau, diguem. És a dir, que sembla l'anunci aquell de ja no cal deixar RAC1 per escoltar la competència, no? Doncs aquí és el mateix, diu, vota l'alcaldessa Saliente, que seria la Colau. Però bé, en fi. Però és curiós que Roger estigui a totes les salses ara. Val? En un acte de l'ESCUP, ara a l'ESCUP, ara en Primàries Catalunya i ara amb tot el que es mou en Front Republicà, ja es veu que és un totum revolutum, que és igual la samarreta que portis, perquè tots juguen junts, tots juguen contra el poble de Catalunya. Acabo amb una nota, diguem, de cinema, una pel·lícula no recomanable pel seu contingut cinematogràfic, però bueno, va sortir l'oportunitat d'anar i vaig anar a veure una cosa que es diu La pequeña Suïssa. Val? Bueno, hi ha spoilers, però no passa res. Em sembla que no em vaig parlar al programa anterior. Aquest any en faig 50. La memòria ja no és el que era. Crec que no em vaig parlar. Si em vaig parlar, ja no escolteu. Resulta que una pel·lícula finançada amb diners de l'estat espanyol
i del govern basc, que ja és una cosa que normalment una pel·lícula política, si aquests suposadament estan amb tensions, això mai passaria. Ja és una indicació de que tot és comèdia. Però resulta que la història es basa en que un petit poble que es diu Telleria és com un enclau en el territori basc, però tècnicament pertany a la comunitat de Castilla León. Però ell sempre diu que, o sempre s'han sentit bascos. I l'escena inicial, jo penso que a tothom li recordarà una escena dolorosa viscuda a Catalunya el 10 d'octubre del 2017. Estan tots amicorrinyes esperant que arribi el Lendakari per pujar al balcó del poble per anunciar que finalment són bascos. I tothom content i tothom celebrant, però aquell, en comptes de venir l'Endacari, ve un ajudantet i quan tots estan allà per celebrar la seva pertinença al País Basc, els diu que han arribat a un acord amb la comunitat de Castella i Lleó per fer unes inversions i que, per tant, no són ni seran mai bascos. O sigui, la seva il·lusió dura més o menys com el que va ser Carles Puigdemont prenent-nos la independència el 10 d'octubre del 2017. Se n'enfoten de nosaltres ja fins i tot fent pel·lícules. Em sembla impossible que això no estigui inspirat en allò perquè la semblança és brutal. I bueno, després, per un gir, resulta que Telleria ve de Tell, un fill de... Bueno, un fill, ja dic. Però la cosa és que aleshores decideixen i veuen la possibilitat de ser un cantó suís. I aleshores tots els productes i totes les banderes són de Suïssa. Cosa que també semblaria la República Virtual Catalana aquesta, que tothom parla de república però no existeix enlloc més. I per rematar-ho, al final, ve, en comptes de venir la presidenta o el president de Suïssa, ve una empleada d'un altre nivell i els diu que al final no poden ser un cantó de Suïssa, amb la qual cosa els traeixen un altre cop. Per tant, és que fins i tot ja ho veieu. Som la riota ja de quan els bascos i els espanyols fan una pel·lícula, se n'enfoten de nosaltres. Amb aquesta nota, diguem, una mica diferent del que acostumem a fer, us emplacem a seguir-nos la setmana vinent, a acostar-vos a les conferències, a seguir ajudant-nos a fer créixer aquest projecte, perquè és el projecte que farà la independència, si no, no la tindrem. Estem guanyant i guanyarem. Visca Catalunya Lliure. Aquest ha estat un capítol més de la resistència independentista catalana des de Ràdio Adrián. I recorda que pots seguir-nos per les xarxes socials, tant al Facebook, al YouTube, al compte del Twitter, a l'Instagram, al Google, al Telegram i també a l'e-books. El 13 de setembre de 2009, el poble de Catalunya, amb total indiferència dels partits regionalistes, decideix organitzar una consulta popular sobre la independència. L'èxit és esclatant, 70% a favor de la independència. Espanya se sent amenaçada. Les consultes sense partits polítics són l'expressió de la sobirania del poble català, que Madrid no té sota control. Els partits regionalistes catalans es fan independentistes. Creen l'ANC, l'Assemblea Nacional Catalana, per agrupar l'independentisme popular de les consultes. La mentida. 11 de setembre de 2012. El poble de Catalunya es manifesta amb més de 2 milions de persones a Barcelona amb un crit únic i unànime. Independència. Els anys següents es fan 6 manifestacions milionàries més amb el crit únic i unànime. Independència. La mentida. 9 de novembre de 2014. Els catalans són cridats a un referèndum per la independència que acaba sent una simple consulta no vinculant. Malgrat això, el resultat és un esclatant 80,91% per la independència. 27 de setembre de 2015. Les eleccions al Parlament de Catalunya es plantegen com a plebiscitàries. Els partits regionalistes, ara independentistes, guanyen les eleccions amb 72 diputats, més de la majoria absoluta, però incompleixen la promesa electoral i no fan cap declaració. 14 de febrer de 2016, mor Muriel Casals, una de les líders independentistes en circumstàncies no aclarides, en ser atropellada per una bicicleta. La Muriel exigia als 72 diputats la declaració unilateral que havien promès. 3 de maig de 2016, l'activista independentista David Reventós es declara en vaga de fam per exigir la declaració unilateral d'independència i és obligat per la força a trencar la vaga de fam. Un jutge espanyol ordena el seu tancament a un psiquiàtric on és torturat químicament durant 2 mesos. La mentida.
1 d'octubre de 2017 es convoca un altre referèndum. La policia espanyola assalta els col·legis electorals. Tanmateix, la victòria és aclaparadora amb un 90,18% pel sí a la independència. Incomprensiblement, el 10 i el 27 d'octubre de 2017, els diputats del Parlament de Catalunya responen fent dues falses declaracions d'independència. I amb la mateixa solemnitat, el govern i jo mateix proposem que el Parlament suspengui els efectes de la declaració d'independència. El govern espanyol respon aplicant l'article 155 de la Constitució en lloc del 116, que és el que pertocaria en cas d'una declaració autèntica, i fan presonar els líders catalans malgrat no hagin fet cap acte delictiu, perquè les declaracions són simbòliques i sense cap tipus d'efecte jurídic. Escòcia va perdre la independència amb un referèndum trampa. Ara els líders catalans, abans regionalistes i ara independentistes, demanen permís a Espanya per fer un referèndum a Catalunya, com el d'Escòcia. La mentida. El documental de la veritat.